Ningú passa a la història perquè fa les coses com les fan uns altres. Ningú admira la gent convencional, ni la correcta, ni la monòtona. Ningú somia ser igual que algú que viu exactament com la resta de la gent. Nou BMW X3. Mai allò de sempre. T'agrada conduir? Pirinès Motors us ofereix la rèplica. Molt bona tarda, benvinguts una setmana més al dia que s'ha celebrat la primera sessió del Consell General amb el reformulat o reorganitzat grup mixt sota la presidència de l'exliberal Josep Pintat. Aquesta és una de les qüestions que tractarem avui amb el president de Socialdemocràcia i Progrés, però també sobre el seu futur personal i també les possibles aliances de cara a unes eleccions generals. Senyor Jaume Bartomeu, molt bona tarda. Bona tarda. I gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Dèiem ara al començar la imatge del dia avui, doncs, aquesta primera sessió de Consell General, ja doncs, recol·locada també l'oposició, amb els canvis d'escons, de grup mixt i de grup parlamentari liberal, i també amb nova presidència del grup mixt, en aquest cas a càrrec de Josep Pintat. M'agradaria saber, com a president d'un partit que també forma part d'aquest grup mixt i que ha agafat posició doncs, en tot aquest conflicte que hi ha hagut aquests dies, com el llegeix després que haguem sabut també que Pere López, i en aquest cas doncs, el Partit Socialdemòcrata, té previst portar a justícia aquest canvi de presidència? Però, miri, jo li contestaré, però crec que tot aquest soroll que hi ha hagut aquests dies no ajuda a ni al debat polític ni a interessar la ciutadania per l'activitat política, em sembla a mi, no? Però és gairebé una banalitat el que li acabo de dir. Mira, a mi em sembla que no és normal el que ha passat, en el sentit de que més de la meitat d'un grup parlamentari marxi del seu grup parlamentari i pel nostre reglament, un reglament que vam fer immediatament després de la Constitució, doncs ens porta a abocar tothom al grup mixt, doncs això ha generat una situació no volguda per les dues forces polítiques que ja estaven al grup mixt, i per tant això ha generat una sèrie de tensions, però a partir d'aquí, vostè diu que nosaltres, SDP, hem pres posició, nosaltres un moment donat hem hagut de prendre posició, efectivament, i així ens ho ha fet el company Víctor Naudi, però si hi ha 5 consellers generals, que per tant són la meitat del grup que volen un president, doncs intentar mantenir el president que hi havia era abocar el bloqueig del grup i no ens semblava seriós ni responsable, i és el que entenc jo que va fer el company Víctor Naudi amb l'acord de l'executiva del partit. No? Perdent, a més, també la vicepresidència d'aquest grup parlamentari. Sí, però era inevitable precisament per aquesta nova evolució doncs, de que hi hagués aquest moviment. No? Des del PS es proposava una rotació dels presidents. Vostès no hi han estat d'acord amb això. És que quan comença aquesta legislatura nosaltres vam proposar la rotació i se'ns va dir que no pel joc de les majories, i nosaltres ens hi vam doblegar o ho vam acceptar, i per tant no entenem que hi hagi un canvi de posició o hi ha un principi. Jo he estat fa bastantes legislatures en un grup mixt on es va establir la rotació de les presidències, però això s'ha de fer al principi, no? Jo entenc jo. Aquesta polèmica que hi ha hagut, i sobretot aquest malestar per part del Partit Socialdemòcrata, pot condicionar d'alguna manera les converses que hi estan havent de forma transversal per crear una alternativa en les properes eleccions generals? Ho dic perquè en unes declaracions, en un comunicat, Pere López deia que hi havia hagut voluntat d'escombrar-los per part dels membres del grup mixt amb el suport de la sindicatura i els membres d'ADEA. No coneixia aquest comunicat, per tant no. Miri, jo crec que pel que fa a SDP s'equivoca, pel que fa als altres jo no sóc ni portaveu ni representant ni coneixedor. Jo el que sí li puc dir és que en base a l'acord que vam fer
a SDP, i on vaig dirigir unes cartes al president de Liberals i al president de SDP, hi va haver un canvi de president al PS, volia dir, hi va haver un canvi. El PS, el Pere López, vam estar parlant el dia 19 de desembre, que ens vam trobar al Palau Episcopal, vam quedar que parlaríem, vam parlar per telèfon la setmana passada i estem pendents de concretar un dia i hora de reunió que no hem pogut fer aquesta setmana per qüestions exclusivament de la meva agenda. Jo entenc que una cosa no ha d'interferir amb l'altra i, en tot cas, per part nostra, no interferirà de cap manera. Parlarem ara d'aquestes converses i d'aquestes possibles aliances. Abans, si em permet, volia que escoltés algunes de les declaracions que s'han produït avui mateix arran d'aquest conflicte que ja dura des de després de Reis per elaborar la nova composició del grup mixt. I la primera d'elles és la que feia Carla Jordana, de Demòcrates per Andorra. S'ataca la persona, s'ataca la institució i la figura del síndic. Pensem que l'honorabilitat del síndic no pot estar en joc i judicialitzar en record de temps passats, de l'època que justament el propi PS presentava querelles polítiques, i ara tornem a entrar en aquest joc de judicialitzar la política, i no és bo. Estaria d'acord amb ella que estem entrant en judicialitzar la política per portar a la justícia aquesta actuació del síndic? No, mira, jo no. Vostè estarà d'acord amb mi que jo no he vingut aquí a fer de comentarista del que digui una tercera espasa d'EDA, però judicialitzar la política o portar la política als tribunals, doncs potser n'hi ha altres que ho fan i no són pas precisament els socialdemòcrates, diria jo. Abordem la qüestió que parlàvem fa un momentet, aquestes aliances. Vostè em sembla que era en un programa d'aquesta casa amb el company Àlex Lliteres, que ho llançava per primera vegada, almenys públicament, o que nosaltres des dels mitjans de comunicació ens en fèiem ressò, d'aquest possible treball transversal de presentar una candidatura conjunta, no a les nacionals, sinó a les llistes parroquials de cara a les properes eleccions. En la darrera entrevista que li va fer el company Lliteres, comentava que acabava de rebre, si no vaig errada, la carta de Pere López, que abans feia referència, que acabava d'agafar la presidència del partit, i s'havia reunit, o havia parlat també amb Jordi Gallardo, però era just abans que es produís aquest trencament de Liberals i que ell fos nomenat ja oficialment el candidat a les properes. En quin punt es troben les negociacions o les converses? Mira, amb el PS, com li he dit, estem a punt de concretar dia i hora de la trobada, i espero que sigui durant aquest mateix mes de gener, perquè la setmana vinent és el Víctor Naudi, que està fora d'Andorra, és a Estrasburg, i per tant haurem d'esperar que torni. Amb Liberals havíem tingut reunions amb l'executiva abans del trencament del seu grup parlamentari, i n'hem tingut després. I ens han vist recentment en una altra ocasió amb el president i el secretari de Liberals i un altre membre de l'executiva, i nosaltres anem avançant en aquesta proposta, que és una proposta d'intentar buscar un mínim comú denominador per mirar de fer avançar unes reformes pel país que considerem que no s'estan fent. I per tant, insisteixo sempre a dir que aquí no fem una repetició del que altres van fer el 2011, que és una candidatura per anar contra algú o alguna força política, sinó que estem preparant una proposta i estem treballant ja en una proposta per avançar cap a un acostament de posicions en un moment delicat per Andorra, per temes que segurament vostè voldrà que parlem d'aquí un moment, per qüestions cabdals, i que ens sembla que les batalles de sempre les podem aparcar, marcar un calendari i mirar de tirar endavant una sèrie de propostes. La diferència enorme amb la referència històrica que li he fet fa un minut és que nosaltres no volem abandonar els nostres plantejaments ni demanem a ningú que els abandoni. Per tant, entenem que cadascú ha de fer la seva llista nacional i defensar les seves propostes, però que en les llistes territorials hauríem de trobar aquest programa de mínims, aquest programa comú, que sigui un compromís amb la ciutadania per dir-li: miri, nosaltres entenem que en economia, que en relacions amb Europa, que en matèria tributària i de seguretat jurídica,
pública que en matèria de suport al turisme i al comerç, per exemple, doncs s'han de fer aquestes propostes i tenim una legislatura per tirar-les endavant. Vostè ara mateix en tenia el tema, de que no és una candidatura o no seria una aliança per anar contra algú, però ja sap que ja s'ha dit, sobretot des de les files de demòcrates, que sembla que la intenció sigui aquesta, no? Unir-se tots per anar contra ells i fer-los fora del govern. És que com que ells són especialistes en fer això i es van crear per fer això, miri, una altra gran diferència. Aquí no estem proposant de crear una força política per anar contra ningú, ells la van fer. Nosaltres el que estem fent és una proposta política que prosperarà o no, treballem perquè prosperi, i espero que prosperi pel bé del país, i a partir d'aquí doncs cadascú és lliure, només faltaria de fer els seus plantejaments polítics. El que passa que n'hi ha que estan encarant aquests mesos amb un nerviosisme o amb una intensitat de nervis més grans que d'altres. Denota nerviosisme a les files de la majoria? Home, jo diria que sí, no? Però a priori surten, com estan les coses ara, surten com a favorits. Vostè ho ha dit en alguna de les seves entrevistes. Sí, bueno, precisament com que ho hem llegit així, nosaltres entenem que s'ha de poder presentar una proposta alternativa que sigui una proposta en positiu, que és a la que m'he referit fa un moment, esmentant diversos aspectes de la situació econòmica i social andorrana. Evidentment que es pot sortir com a favorit quan es té el control de totes les institucions, quan es té el control de la caixa de galetes que permet repartir els favors pressupostaris i quan a més doncs, es té una maquinària de comunicació molt important per fer el que jo fa dies que he definit com la comunicació cloroform, no? Evidentment surten avui, però també tenen la gran incògnita de concretar qui serà el successor del cap de govern sortint, que no es pot tornar a presentar, no? I per tant, també tenen una variable que els ciutadans hauran d'avaluar. Una pregunta. Aquesta aliança que vostès han començat a teixir, o aquestes converses, anirien amb liberals, anirien amb el Partit Socialdemòcrata? Descarten totalment fer-les amb, per exemple, Josep Pintat o Ciutadans Compromesos de la Massana? Que sembla que també estan articulant alguna cosa de cara a aquestes eleccions, tot i que tampoc no han concretat res. A veure, jo no voldria dir res que fos interpretat, tot és interpretable, en clau de crítica, però si em permet, jo més enllà de que hagin marxat junts, no faig la mateixa agrupació política d'Unió Laurediana i dels dos consellers de la Massana que han marxat. Després observo, i no m'hi vull posar, però bé ho he de dir perquè ho observo, que la qüestió de Ciutadans Compromesos dona peu a discutir, perquè jo veig que hi ha una consellera general que també es proclama membre o es reivindica de Ciutadans Compromesos, que és el grup liberal. Per tant, jo no m'hi posaré, entenc que no m'hi he de posar, però jo no tinc cap inconvenient en dir-li que amb els consellers elegits de la Massana, tant amb el Carles Naudí com amb la Judit Pallarès, són persones amb les quals nosaltres hi hem parlat i volem continuar parlant. A partir d'aquí, a més, la Judit Pallarès ja està integrada dins de liberals. El Carles Naudí no hi era, liberals, tot i que va ser elegit en una candidatura que no era de Ciutadans Compromesos, sinó d'independents més liberals. No? Amb això m'està dient que amb Unió Laurediana no que no entrarien en aquestes converses. A veure, jo, contràriament a el que pugui semblar o algú es pugui imaginar, no tinc una mala relació personal amb el senyor Josep Pintat, i durant aquesta legislatura hi he tingut diverses entrevistes i algunes amb una taula de restaurant. Tenim amb ell sí uns plantejaments molt diferents de la visió del fins i tot de la parròquia de Sant Julià, i també li recordaré que la candidatura que governa ara el Comú de Sant Julià i que per tant va guanyar a la candidatura d'Unió Laurediana és una candidatura a la qual nosaltres, SP, formàvem parts i dins de la qual i en l'equip de govern hi ha un company que és el Josep Roig. Per tant, amb ell tenim una situació, diguem-ne, de confrontació democràtica i política que és diferent de la que puguem tenir a la Massana. No?
I em deia abans que amb aquest plantejament no volen abandonar doncs, les idees de cadascuna de les formacions, per això es presentarien candidatures separades a nivell nacional, però entenc que algú pugui pensar com poden tenir visions similars de temes com economia o Europa, gent tan diferent o d'ideologies tan diferents com els liberals, els socialdemòcrates, socialdemocràcia i progrés? Creuen que podrien arribar, si guanyessin, a poder arribar a un denominador comú que permetés la governabilitat sense que això els suposés problemes? Miri, la clau d'això està en el mínim denominador comú. És a dir, aquí es pot llegir la situació política andorrana de diverses maneres i jo, sense voler ser reduccionista, li definiré en dues. Nosaltres entenem que és un moment difícil i delicat pel procés d'acostament a Europa, pel canvi de model en la manera de fer banca, per la crisi del comerç, bastant evident. Tot això requereix un esforç que no pot ser d'una sola força política i requereix un esforç, diguem-ne, de concentració nacional en uns objectius de reforma del model país. No? Nosaltres ens veiem amb capacitat i, en tot cas, amb disposició de posar-nos d'acord amb aquestes altres forces polítiques en aquest programa de mínims. Això no vol dir que renunciem al nostre plantejament progressista, potser en polítiques que potser no compartirem amb liberals, per exemple. No? Però jo crec que no és contradictori si els papers estan sobre la taula i si la ciutadania no és sotmesa a tergiversacions, és a dir, hem de parlar clar. No? M'ha dit que hi havia tingut algun contacte telefònic amb Pere López, també s'havia vist alguna vegada amb Jordi Gallardo. Quines són de moment les sensacions? Hi ha alguna mena de comissió o comitè o grup que comenci a treballar de manera conjunta o no? A veure, amb el PS no, perquè ens hem de seure per primera vegada. Amb liberals estem mantenint un contacte fluid, però no m'ha establert, entenc que és el que vostè em pregunta, i per tant la contesta és no m'ha establert una comissió ni negociadora ni una comissió que ja estigui avaluant propostes. També li he de dir que potser no ho he precisat, i amb una pregunta que vostè em feia he vist que ho havia de precisar. La nostra proposta és oberta, és a dir, nosaltres, perquè ningú hi vegi una voluntat de fer una força només en negatiu, diem que cadascú vagi sota la seva bandera i les seves propostes a la llista nacional. Però també diem que l'important és el programa, és a dir, o hi ha aquest mínim comú denominador o aquesta proposta no és viable per part dels que l'han llançat, que som SDP. També és una proposta fruit de les necessitats que dona el nostre sistema electoral, no? Bé, s'ha de llegir el sistema electoral. El primer que el va llegir bé ja fa anys va ser el senyor Marc Forner. Bé, si es vol guanyar unes eleccions, s'ha de guanyar a les parròquies, a part de fer un bon resultat a la llista nacional. Es pot guanyar el territori de diverses maneres. Com més candidatures hi hagi al territori, més s'està afavorint que la força més votada, no necessàriament la majoritària, doncs s'endugui els consellers de les parròquies. No? Jo aquests dies m'he permès recordar, perquè crec que hi ha molta desmemòria en la política andorrana, doncs els resultats del 2015, i si mirem els resultats del 2015 en vot nacional, que és el que expressa la tendència nacional, doncs legítimament, per tant no poso en qüestió el resultat, legítimament DEA amb 15 consellers està governant, però amb un 30 i escaig per cent, i al davant les altres forces sumen un 60 i escaig per cent. Bé, aquest és el resultat electoral, a la llista nacional dona un resultat, però clar, si això ho trasllades a les parròquies, si totes les forces d'oposició, cadascú fa la seva candidatura, abans em deies que vostè ha dit que DEA surt en posició guanyadora. Efectivament, si no hi ha un acord amb un programa per canviar les coses, perquè si l'acord amb el programa és perquè no estem d'acord amb que Andorra hagi anat endavant, sinó que més aviat pensem que Andorra ha anat enrere, és a dir, Andorra ha millorat des de que DEA està governant. Nosaltres pensem sincerament que no i entenem que es pot demostrar amb fets i amb xifres. No? Pues, si pensem això, ens hem de donar els mitjans per intentar canviar la majoria. Parlarem ara de la situació actual d'Andorra, d'economia, d'Europa, que són dos dels eixos importants
també poden estructurar això, però un primer punt d'acord amb els liberals l'han trobat ja en la presentació d'aquest recurs d'inconstitucionalitat a la llei de transferències i competències, que em deia que, em sembla que em deia fora de micro, que ja ha estat acceptat. Sí, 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 ahir se'ns va notificar l'advocat que representa els 6 consellers que van tenir, ho vaig escriure i ho repeteixo aquí, la valentia i la responsabilitat política de trobar-se en una proposta conjunta de demanar al Constitucional que revisi aquesta qüestió, doncs ahir el Víctor Naudi em va dir que ja s'havien acceptat a tràmit els 2 recursos, perquè són 2 i s'han nomenat 2 ponents. Potser molts no entenen per què es presenta aquest recurs d'inconstitucionalitat, i vull aprofitar que està vostè aquí, perquè a més és advocat i segur que ens ho podrà explicar bé, quan tots els cònsols i totes les corporacions locals estaven a favor d'aquesta modificació i d'aquesta nova llei. A veure, si em permet matisar, tots els cònsols no, perquè el comú de Sant Julià no estava d'acord. No, és cert, el de Sant Julià no, perquè en una primera instància sí, però després va presentar el famós informe Aparicio. Sí, l'interessant informe del Miguel Ángel Aparicio, que ha servit de base a l'argumentació jurídica, dic bé de base, després s'ha desenvolupat altres arguments al recurs. Miri, el tema, ara estem a punt de celebrar, el dia 2 de febrer ho farem, els consellers que vam tenir l'honor i la responsabilitat de ser-hi, i els del primer Consell que van iniciar la negociació de la Constitució també hi seran aquesta vegada, doncs fa 25 anys, però com es fa la Constitució? La Constitució es fa per consens, però a veure, el consens no es decreta ni neix, sinó que és el fruit del diàleg, d'un treball conjunt. Ara, clar, també li he de dir, com que qui promovia aquesta reforma comunal i de limitació de competències i transferències és un cap de govern que va fer campanya contra la Constitució, doncs això de l'esperit de diàleg i d'avançar cap a un consens real, no de façana, no de fotografia, no de comunicació cloroform, doncs no ho té el senyor Martí. Efectivament, una majoria de cònsols, o 6 sobre 7, han acceptat aquesta proposta. És el seu dret, però nosaltres tenim el legítim dret a trobar argumentació política, que la tenim, i forta, i també jurídica, penso jo, per dir que han trencat l'esperit i la lletra de la Constitució i que això s'havia de fer amb un acord del conjunt de forces polítiques, i no s'ha fet. Perquè, a veure, abans li he dit d'A surt amb avantatge perquè controla totes les institucions. És que, mira, quines casualitats de la vida. Menys el Comú de Sant Julià, que hi ha una coalició, la qual SDP també hi forma part. Tots els altres comuns... Però també hi ha D.A., dintre aquesta coalició. Val, però hi ha una coalició que nosaltres en formem part, i els cònsuls, si no han agafat el carnet abans d'ahir, no són de D.A. Tots els altres cònsuls, els altres 6 comuns, amb l'excepció un notable de la Massana, però els altres 5 comuns, doncs resulta que són de D.A., clar, no aniran pas, perquè la cònsul de la parròquia d'Andorra la Vella va fer manifestacions públiques de discrepància, però al final... Reclamava la capitalitat, sí. Suposo que al final es va imposar la disciplina de partit. El recurs m'ho ha preguntat, i a veure si no em perdo en l'explicació. Nosaltres el recurs entenem que s'havia de fer perquè s'ha trencat l'esperit constitucional i ens preocupa, i a més hi ha arguments que així ens ho volen. El tribunal ho decidirà, i els que ens creiem i vam voler la Constitució, evidentment, si el Constitucional no ens dona la raó, doncs serà el Constitucional el que haurà decidit. I escolti'm, si realment els acaba donant la raó el Constitucional i per tant aquesta reforma es tomba, què pot passar? A veure... Pot ser el punt final a la legislatura? Miri, aquí l'únic que pot acabar avançant la legislatura, ja ho sabem vostè i jo, i les ciutadanes i ciutadans que ens escolten, és una persona que és el cap de govern. Si el Constitucional, que l'hem de deixar treballar i que hi va començar a fer-ho admetent els 2 recursos a tràmit, doncs ho decideix així, doncs jo entenc que el Consell General, la majoria del Consell General que va votar aquesta llei, haurà de veure que no ho va fer bé, i el que la va promoure, que és el cap de govern, sabrà el que ha de fer. Però, vull dir,
acabar la legislatura per això, és una decisió que li pertany a ell i només a ell. El que sí, a mi em sembla és que si això va en aquesta línia, el que no l'acabarà és bé, perquè haurà promogut un terrabastall en l'edifici constitucional i resultarà que no corresponia fer-ho, no? Parlant de temes judicials, aquesta setmana l'atenció mediàtica ha estat centrada, sens dubte, doncs, en l'inici d'aquesta primera causa de judici de banca privada d'Andorra, com hem dit així genèricament als mitjans de comunicació. Ahir el cap de govern feia unes declaracions sobre aquest inici de procés, on doncs, la majoria de les defenses han demanat la nul·litat perquè consideren que hi ha diversos defectes. M'agradaria saber també la seva opinió, tenint en compte que també havia format part doncs, com a advocat en aquest cas d'algun dels socis. I escoltem què deia el cap de govern i després em comenta com ho veu vostè. Que aquest procés es faci amb les garanties per tothom, no, per tothom, això és molt important. I en definitiva, nosaltres no tenim res més a dir i com a executiu, pues, no faltaria més, això és una obvietat. El que decideixin els magistrats del Tribunal de Corts, pues, nosaltres ho acceptarem i punt. Eren avui aquestes declaracions, no? I en la sessió de Consell General hi feien referència doncs, a la demanda que han fet diverses parts que el govern no estigui personat allà. A veure, el tall, vostè sap millor que ningú que els talls a vegades doncs, treuen una mica el context de la pregunta que no l'hem sentit i de la resposta que devia ser més ampli. El que he sentit per mi és una nova demostració de les contradiccions del senyor cap de govern. Perquè aquí ens diu que no, que la justícia faci. Miri, si la justícia faci, el primer que hauria de fer el senyor cap de govern és retirar l'advocat que va enviar amb aquesta causa, jo diria, en un moment determinat de la confrontació jurídico-política que hi havia en tot això. No? És a dir, dit altrament, el que li estic dient és que jo comparteixo arguments que he llegit a la premsa, perquè no estic en aquest judici ni de prop ni de lluny, en el sentit de que, efectivament, el govern no hi ha de fer res allà si hi ha el Ministeri Fiscal. El Ministeri Fiscal, una vegada més, hem de recordar la Constitució a aquells que no la van votar. L'article 93.1 de la Constitució estableix que el Ministeri Fiscal és el que defensa globalment l'ordre jurídic i el que ha de defensar l'interès general. Si resulta que l'advocat que el senyor Antoni Martí ha enviat a aquest judici a tenir una presència més política que no pas jurídica, diu que també està defensant l'interès general, doncs està envaient l'àmbit de treball del fiscal. Aquesta és la meva reacció a les declaracions que m'acaba de fer escoltar. Com diu alguna gent, i sobretot doncs, els que es posicionen més al cantó de les defenses, no hi ha separació a Andorra? Creu que no és suficient la separació judicial o política dels poders? Es barregen o vostè creu que no? O creu en la independència? Però jo crec en la Constitució, crec que en el títol de la Constitució que fa referència a l'organització de la justícia, li acabo de citar un article, i per això no m'agrada que hi hagi actituds que sembla que posen en qüestió l'equilibri constitucional, i l'actitud que ha tingut aquest govern en relació a aquest judici crec que la posa en qüestió. Això no vol dir que jo consideri que no es respecte, que no ho considero de moment, però el que sí que considero que s'ha posat en qüestió en tota la instrucció d'aquesta causa que ha començat a jutjar-se ara és un altre doble principi constitucional que està a l'article 10.2 de la Constitució, que és primer que tothom té dret a l'assistència tècnica d'un lletrat per a defensar-se i segon que tothom té dret de que li sigui reconeguda la seva presumpció d'innocència. I, miri, portem molts mesos i anys ja de tota aquesta qüestió i s'ha fet judicis paral·lels i s'ha condemnat a gent abans de que comencés la vista de la causa i, per tant, aquí s'han fet actuacions que a mi em semblen que posen en qüestió un principi essencial com el que li he dit i que reconeix la Constitució, dret a la defensa i dret a la presumpció d'innocència, és tot el que he de dir. Vostè ha dit, i és veritat, que jo havia tingut
un paper professional. Se li havia qüestionat pel fet que vostè tenia un paper polític de presidència d'un partit, ho dic per això, perquè també se'l va qüestionar. Sí, no, però mira, jo aquest tema, i ara aprofitarem i en parlarem un minut del qüestionament, no? Però jo aquest tema el vaig deixar el dia 26 de juliol del 2016, és a dir, fa més d'un any i mig, i no intervinc ni de prop ni de lluny. I no ha continuat vinculat de cap manera en aquesta causa ni a nivell? No hi soc. No hi soc, ni perdoni. I no hi soc perquè no hi he volgut ser. Però... Li han demanat que continuï. L'altra qüestió, clar, se'm va qüestionar. Miri, a mi si em qüestiona algú que, havent estat cònsol amb dedicació exclusiva d'una parròquia, ha firmat projectes d'arquitectura en la seva parròquia i se'ls ha fet aprovar pel Consell de Comú que presideix, a mi lliçons d'ètica i d'estètica, sisplau, jo estic disposat a rebre-ne d'algú que estigui més qualificat que jo, i a més jo, com tothom, em puc equivocar i algunes vegades m'he equivocat més de les que hauria volgut, no? Però aquest qüestionament és d'una baixesa política bastant miserable. Més coses, senyor Bartomeu. Tema Europa, perquè és una de les qüestions que havien de ser primordials en aquesta legislatura, un dels temes que vostè, quan va ser cap de govern, doncs, també va apostar i amb força. I una de les darreres qüestions que han sortit, de fet, a finals d'any, és la famosa pròrroga pel tabac, que finalment sembla que Europa hauria acceptat uns 30 anys de manera progressiva. M'agradaria saber si ho veu bé, si ho veu malament, si creu que és una bona oportunitat per a Andorra. Si ho firma, com va dir en una entrevista amb el meu company Lliteres. Mire, ja li contesto, però a partir d'una formulació molt important de la seva pregunta, que és, sembla que... Aquests dies el CDP ha publicat un petit anunci on diu què està... Preguntem, no? Què està negociant el govern a Brussel·les. El problema és aquest. L'anterior vegada que vostè va tenir l'amabilitat de convidar-me, jo li vaig dir que nosaltres no érem conversos en el tema de l'acord d'associació, sinó que jo sóc el cap de govern que va demanar l'obertura de negociacions a Brussel·les sobre l'acord d'associació l'any 2010. Nosaltres el volem i el defensem, l'acord d'associació. Ara, papers sobre la taula. El tema és que això està així de blanc aquí i no hi ha papers, que no toca aquí, però que quan volem saber, escolti, això del tabac eren 5, després eren 10, ara diu que són 30, però no sé què. Escolti, ensenya'm els papers, sisplau. Però vostès van marxar de la taula. No, perdoni, nosaltres no vam marxar. Nosaltres vam constatar que aquella taula era com aquesta a la qual vostè m'ha situat avui. Era una taula absolutament blanca i sense cap document a damunt de la taula. Aleshores, clar, si ens hem de creure, com a dogma de fe, el que ens vingui a explicar el ministre d'Exteriors o la ministra ara o el senyor cap de govern, mira què vol que li digui. Doncs torno a lo dels consensos. El consens es fa després del diàleg i de l'intercanvi de documentació. Aquí ens estem jugant al futur d'Andorra per les dues properes generacions, ja hi ha ni per una, per dues, i resulta que tan aviat són 5 com 10 com 30, però aquí ningú veu els papers. No han tingut encara accés a cap tipus de documentació i la proposta aquesta dels 30 anys tampoc? Hem tingut accés a una documentació que no calia haver d'esperar que el Ministeri o el Govern el donés graciosament als membres de la Comissió de Política Exterior, sinó que pels nostres contactes a Brussel·les hi podíem accedir, si no a tota, a bona part. Però aquest no és el tema de com hi accedim o si tenim una agenda que ens permet accedir a documentació que, sortosament, no per mi ni pel meu partit, sinó per Andorra, doncs tenim les nostres relacions i se'ns escolta i se'ns respecta, sinó que el problema és... Hem d'explicar a la ciutadania, jo crec que li vaig dir si no ho fa amb aquestes paraules, si continuem així, i fa un any, si continuem així, aquest referèndum el perdrem. I jo dic el perdrem, és a dir, jo el voldria guanyar. Sí, perquè vostès farien campanya activa pel sí, entenc. Bueno, faríem campanya activa pel sí si sabem què hi ha dins del sí.
però si continuem no sabent el que hi ha dins del sí, si no se'ns dona la documentació, que no la volem per nosaltres, la volem per comentar-la amb la ciutadania i per explicar a la ciutadania que estem treballant tots per un acord positiu, que serà positiu per les properes generacions. Però per saber això ho hem de veure, perquè clar, si se'ns dona això el dia que ja ho hagin rubricat i se'ns diu és que s'ha de votar això, doncs miri, potser ho podrem votar, perquè de voler ja volem, o potser no ho podrem votar, ni nosaltres. Però en aquest sentit ja s'ha fet l'oferiment de que els presidents de grup parlamentari puguin assistir a les negociacions. Li sembla això una bona iniciativa per obrir aquestes negociacions a la resta de partits polítics? Això, amb tot el respecte per tothom, em sembla una xarlotada. Una xarlotada, sí, sí, una xarlotada. Miri, jo he estat en negociacions a fora d'Andorra i a Brussel·les. Hi ha uns caps de delegació que són els que parlen i, per tant, aquí el que s'està convidant per fer veure de que podran participar és que se sentin a fer de convidats de pedra. Bueno, pues, si volen anar a mi em semblarà molt bé, però aniran a fer de convidats de pedra. Vostè ha dit, en uns termes que no comparteixo en la virtualitat, de dir vostès es van aixecar de la taula. No? És que aquella taula era una taula que no calia seure-s'hi, perquè no. Però jo el que li vull dir és que, clar, el pacte d'Estat que nosaltres vam contribuir a redactar, i hi ha documents que ho demostren, aquest acord polític, allí es deia que el govern compartirà amb els signants del pacte els elements essencials de la negociació abans d'anar a Brussel·les. Està escrit allà. Uh-huh. Això no es va fer mai, i encara no s'ha fet ara. Pues a partir d'aquí es convida els presidents a fer de convidats de pedra en unes reunions on no hauran vist ni tota la documentació i on d'alguna manera se'ls està demanant que assenteixin i beneeixin a uns compromisos en els quals no han pogut arribar a cap consens perquè no hi ha hagut un debat. Perquè les reunions fotografia de comunicació cloroforma a la planta baixa de l'edifici administratiu alguns dilluns en profusió de fotografies, miri, allí s'explica, evidentment s'explica coses, tothom opina el sortir, però els documents, els elements bàsics de la negociació, jo suposo que a part del govern els haurà compartit amb algú, però qui els hauria de tenir, que és la Comissió de Política Exterior i els partits polítics i els que volem Europa i volem més acostament a Europa, tindríem així els elements per poder treballar amb la ciutadania i explicar, perquè jo suposo que vostè, igual que jo, parla amb molta gent i molta gent es pregunta i ens pregunta, bueno, però què és aquest acord d'associació? Quins avantatges en traurem? La gran pregunta a tothom és què en traurem en positiu i quins sacrificis haurem de fer, no? Mentre es mantingui aquest secretisme equivocat, aquesta voluntat d'amagar la qüestió, doncs estem fent un flac favor a la negociació i al resultat d'aquesta negociació. I això s'hauria de redreçar, però ja portem més d'un any demanant-ho i no es vol fer. Però, senyor Bartomeu, no m'ha contestat què li semblava la proposta dels 30 anys. No, mira, és que jo no li puc contestar què em sembla la proposta dels 30 anys, perquè, clar, és a dir, a veure, vostè em pregunta, li sembla bé que durant 30 anys continuï l'actual sistema de cultiu del tabac subvencionat a través dels fabricants? Miri, a mi no em sembla malament, objectivament, perquè permet una activitat econòmica del país que dona vida a moltes famílies de continuar. Però, perdoni, jo el que no li puc dir és que estic a favor d'aquesta proposta que diu el senyor cap de govern que existeix, si no veig els tenancs i els abutissancs, que es diu en francès. És a dir, hem de veure d'on surt, hem de veure quines contrapartides hi ha, hem de veure quins condicionaments hi ha, hem de veure quina revisió hi haurà, hem de veure quina és la política de la Unió Europea en relació al tabac en general, hem de veure què passa amb el contraband. I, clar, tot això, clar, no li puc contestar per si ho perdo els 30 anys. Ja li he contestat, però em sembla que si volem ser responsables en una qüestió molt important pel futur del país, no ens podem deixar agafar el parany del senyor Martí de dir, no, ara, mireu, jo ja he fet aquesta proposta, que és fantàstica, que els colliters estan entusiasmats i els fabricants també, i, per tant, tot el que no me l'aplaudeixi pues serà un mal andorrà i un no sé què. No, escolti,
Nosaltres som tan bons andorrans com els altres, però volem veure els papers, que ens els posin a sobre la taula. I escolti'm, una pregunta també sobre el tema Europa, perquè sé que a més és un dossier que vostè domina i a més té molts contactes a nivell europeu. Una altra de les inquietuds que hi ha a nivell sobretot empresarial és si un acord d'associació, com el que estem negociant, permetrà mantenir el diferencial impositiu. Mira, abans, quan parlàvem, i aprofito i en torno a parlar, de la nostra proposta d'acord electoral amb un programa de mínims, nosaltres defensem, ho vam defensar el 2015 en el nostre programa, i defensem que si s'arriba a aquest acord s'ha de dir clarament de que no hem d'augmentar la pressió fiscal a Andorra. Ni directa ni indirecta. Dit això, la pressió fiscal indirecta està molt lligada a què estem negociant a Brussel·les, que no ho sabem, no ens ho expliquen, amb el contingut concret. L'impost general indirecte que nosaltres vam promoure i vam votar, nosaltres, vull dir, el conjunt de l'art parlamentari, sí, però nosaltres hi érem en Penyero, doncs ja promoure-ho inicialment, doncs és baix, és molt més baix que el de la Unió Europea. Això ho hem primer. Ho hem de saber, i segon hem de saber que si fem una negociació amb Brussel·les, doncs no és segur que ens el deixin mantenir o ens el deixaran mantenir en contrapartides. És d'això que hem de parlar, si hem d'anar junts amb una taula o amb una cadira o a peu dret, que a mi m'és igual negociar a peu dret. Però hem de saber de què estem parlant. I l'altra qüestió, la de la imposició directa, miri, nosaltres vam defensar des del principi, quan els que ara governen no volien ni sentir parlar d'imposició directa, vam defensar una imposició directa a un nivell del 10%. Per què? Perquè era el nivell mínim que admetia la Unió Europea. El problema que hem tingut, i per això el dia 5 de desembre ens van col·locar en aquesta llista grisa, és que avisats n'estaven, perquè ja el diari de sessions serveix per veure, que jo ho vaig dir en repetides ocasions en els debats al Consell General l'anterior legislatura, no podem fer un tipus del 10% i després crear, doncs, escletxes, crear forats, i que al final la gent que examina això a Brussel·les digui, escolti, vostè m'ha dit que té una imposició del 10%, però m'adono que a vegades és del 4 i del 5, i encara en el cas de les SICAP és de 0. Clar, això, si ho fem, hem de ser grans, responsables, i hem de saber que ens hi jugàvem alguna cosa. Les proves ara ens han picat a la cresta. I breument, perquè ens queda poc temps, pensa que es podran mantenir els monopolis com els que té, doncs, FEDE i Andorra Telecom? Miri, no, dissabte estava parlant amb els companys de San Marino, un dels quals, companys polítics, està al Consell d'Administració d'un organisme equivalent a la seva manera a STA, no? Jo crec que això, si s'argumenta bé, es pot mantenir, però li diré per què. Perquè la teoria, que com a consumidor és bona, de dir, és que jo vull competència perquè així ens tindré millor servei. Miri, per tenir competència hi ha d'haver mercat, i el mercat de San Marino, el mercat d'Andorra, és molt petit. Per tant, més enllà de dir ho obrim, com si obrim la qüestió elèctrica, jo no sé si vindrà algú a guanyar diners amb una altra Telefònica o amb una altra FEDE, perquè no hi ha mercat. No hi ha un mercat suficientment ampli, no? Per tant, jo crec que si s'argumenta bé es pot mantenir, amb acords, amb modulacions, però jo crec que sí. I abans d'acabar li he de fer aquesta pregunta. Jaume Bartomeu serà el candidat de Socialdemocràcia i Progrés a les properes eleccions generals? Mira, a l'última reunió que vam fer amb liberals em van preguntar el mateix. I li contestaré... El senyor Gallardo li va preguntar. Sí, i li contestaré el mateix. El Jaume Bartomeu no té cap ganes de ser candidat a les properes eleccions generals. I així ens ho he dit als meus companys de partit. Però el senyor Bartomeu està a disposició del partit si li demana? Bueno, el senyor... El Jaume fa molts anys que està a disposició del partit i ara ja comença a estar en una situació que potser pot posar en qüestió la disposició total. Per tant, això no és ni un sí ni un no. No. A veure, si vostè té una boleta de vidre... No la tinc. O la tingués, perdó, i sapigués que abans hem dit que aquella persona, aquell càrrec institucional, que com a càrrec institucional de tot el meu respecte, que pot decidir la convocatòria anticipada d'eleccions, doncs les convocarà el mes de març, la contesta és el Jaume Bartomeu no és candidat. Si és més endavant ja ho veurem. Miri, això que hi ha... Ja sap que ens agrada apretar-nos. Sí, no, i vostè ja sap que aquesta pregunta la trec sovint, que és una resposta de vell andorrà. No me'n jugo cap llibertat, perquè jo el que no faré, contràriament amb alguns dels meus adversaris, que es passen moltes hores, masses, jo crec,
donant-me potser més importància de la que tinc, insistint en que m'he de retirar. Jo no em penso retirar de la política, perquè sóc un ciutadà responsable i estic preocupat pel meu país. Per tant, jo de política en continuaré fent mentre tingui salut, però una altra cosa ser candidat. Senyor Bartomeu, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, com fa cada vegada que nosaltres el convidem. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ho deixem aquí. Gràcies a vostès també per seguir-nos i, com els diem sempre, siguin feliços fins la setmana que ve. Passa la història perquè fa les coses com les fan uns altres. Ningú admira la gent convencional, ni la correcta, ni la monòtona. Ningú somia ser igual que algú que viu exactament com la resta de la gent. Nou BMW X3. Mai allò de sempre. T'agrada conduir? Pirinès Motors us ha ofert la rèplica.